molts espanyols són grollers i primitius quan es tracta de la llengua catalana. De fet, la immensa majoria de votants del PP, de Vox, de Ciutadans i bona part del PSOE desitjarien la completa i absoluta desaparició del nostre idioma. Estic parlant de milions d'espanyols, no estic parlant d'una minoria, no estic parlant de quatre gats. Per tant, allò que diuen els diputats i dirigents de Junts per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP, que nosaltres tenim un problema amb l'Estat, però no amb el poble espanyol, és rotundament fals. Com que el que persegueixen és l'aniquilació de la nació, saben perfectament que, com que la nostra llengua és la nostra ànima, si aquesta queda reduïda al no-res, Catalunya queda com una simple peculiaritat folclòrica espanyola. Per això podreu veure que allò que els desperta més ràbia són els catalans que actuem com a amos a casa nostra i mai no claudiquem amb la nostra llengua. Però són moltes també les veus autoritzades que ens estan advertint sobre la minorització del català, que és el pas previ a la seva desaparició. Per això s'acosta cada vegada més el dia que caldrà deixar d'entendre i parlar la llengua castellana a Catalunya. Serà l'única manera per garantir-ne la seva supervivència i la seva plenitud. Si ells no fan cap esforç per parlar en català, nosaltres tampoc l'hem de fer per entendre el castellà.